Demanem que pugi la senyora Teresa Saborit, que en aquest cas llegirà un fragment de l'home que es va perdre del 1929, de Francesc Trabal, un moment que ara mateix estan canviant les piles del micròfon perquè puguem sentir-vos. Evidentment, doncs, també es gasten, hem anat llegint, i ara mateix ja pots començar, provem que el canvi funcioni i et puguin funciona, sentir. Funciona, em sentiu? Sí, perfecte. I si la tornés a perdre? Ja està, com una bala, inesperadament, inconscientment, sense control. L'idea havia sortit i ara flotava per l'espai majestuosament i vella com una bomba de colors, que esclata així que una agulla la toca, com la rialla en què Frederic esclatà tot sol, foll davant la monstruositat temptadora que acabava de veure inflamada davant seu. I si la tornés a perdre? I si perdés una altra cosa? I si perdés altres coses? Perdre, perdre, perdre! I després trobar-ho, trobar-ho tot. Perdre i trobar, inaudit, arrebatador, ultratraient, perdre i trobar. Qui deia que el món és pesat i trist? Perdre i trobar. Quin goig de vida, quina meravella, aquest món nostre. Quina felicitat de viure i viure perdent i trobant coses. Què puc perdre ara?